Estados Unidos o sea, ¿eh? Ya se sea en Estados Unidos. Ensenya-ho ja com queda això, eh? Ja ensenya molt bé, amb? Saps bé, oi? Amb un foc. Thank you.
Hey. Li falta un altre. Ja està acabat? Ja està acabat? Està acabat. En Pere, que l'enfocarem de la vora. Un moment que l'enfocaré de la vora. Bueno, ahí. Està acabat ja, oi? Thank you.
Com que era això, Carlos? Queda bé? Has de pensar que se sent el sonido, eh? Que se sent el sonido. N'hi ha una colla, oi? 130. 130? 130. Thank you.